Bé, avui ens acompanya Laura Borràs, ella és la presidenta del Parlament de Catalunya. Senyora Borràs, com està? Molt bé, molt contenta d'estar aquí amb tu. Moltíssimes gràcies per rebre la de 3. Aquí, benvinguts, sou a la Casa de la Sobirania del Poble de Catalunya i, per tant, a casa vostra. I bueno, començar preguntant-li, vostè per què va decidir entrar en política? I no sé si va tindre cap model, cap persona que va inspirar-la a entrar en aquest món. A veure, jo, la meva entrada en política és fruit d'una circumstància excepcional i entenc que la meva durada en política també tindrà a veure amb aquesta excepcionalitat. El desembre d'enguany va ser quan la primera vegada que vaig anar amb unes llistes per les eleccions del 21 de desembre de 2017. I abans estàvem en un període en què vivíem ja l'aplicació de l'article 155, i per tant una excepcionalitat democràtica perquè el govern legítim havia estat o empresonat o enviat a l'exili. I és en aquest context que qui no pot fer-ho convoca unes eleccions, com en aquest cas és el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, i aleshores jo rebo la trucada del president Puigdemont, vaig a veure'l a Brussel·les i allà és on ell em demana que formi part de les llistes de Junts per Catalunya, en el benentès que ell està intentant preparar una llista de país perquè hi hagi el conjunt de les formacions polítiques independentistes, que estàvem patint conjuntament la repressió i que ell entenia que havíem d'afrontar també conjuntament la manera com políticament fèiem front a aquesta repressió. I com que hi podia haver alguna possibilitat de no consecució d'aquesta unitat que ell buscava, sí que va intentar aconseguir que persones que no havíem tingut cap mena de militància política, que tenien vides professionals al marge de la política, fóssim qui protagonitzéssim aquesta llista amb l'intent de ser una llista de país. I és aleshores pel que una professora de filologia que ensenya clàssics a la universitat apareix en una llista de número 5, a més, o sigui que era la primera que no estava o a la presó o a l'exili, amb la qual cosa va ser una entrada bastant abrupta i des d'aleshores fins ara es manté la situació d'excepcionalitat i com que hi soc pels mateixos motius pels quals vaig entrar, per això encara continuo aquí al peu del canó. I vostè pensa que els catalans que no són independentistes poden arribar a estimar menys a Catalunya que els que sí que ho són? És que no crec que sigui una qüestió d'estimació, és a dir, res en relació a la independència d'un país té a veure per la no estimació a altres països, té a veure amb una situació de reivindicació d'unes prerrogatives, d'uns drets, d'unes llibertats i que per tant no hi ha res renyit amb l'estima. És a dir, moltes vegades es vol portar aquesta qüestió a un terreny de sentiments personals. Jo crec que al segle XXI s'han donat mostres molt clares que cadascú pot sentir-se el que vulgui, però sí que el que tothom vol és tenir els màxims drets i les màximes possibilitats de dur a terme un projecte vital en les millors circumstàncies possibles. I això és el que fan la majoria de països del món i la pregunta és per què nosaltres a Catalunya hauríem de renunciar a poder tenir un futur de plenitud, de prosperitat i de benestar com aborden tots els països del món. I vostè pensa que és quelcom possible la independència de Catalunya en els propers anys? És que altrament no seria aquí. És a dir, jo entro en política per fer possible la independència del nostre país perquè això és el que es va votar en un referèndum com el de l'1 d'octubre i per tant perquè el que esperàvem era que al davant poder tenir un estat demòcrata que el que vol és, davant d'un sentiment generalitzat creixent que es va reflectint en les enquestes, en les eleccions i elecció rere elecció de creixement del moviment independentista, el que planteja l'Estat és dir, hem de fer un referèndum sobre aquesta qüestió. Això no té res d'irracional, això es fa contínuament a tots els països del món que fan referèndums per prendre decisions sobre diverses qüestions. Això és el que fem a Catalunya perquè Espanya, l'Estat espanyol, no permet que hi hagi un referèndum acordat, però després del referèndum de l'1 d'octubre, després de tot el que va passar, és evident que la independència va ser possible. Qui ha reaccionat d'una manera tan violenta davant aquesta possibilitat, que és l'Estat espanyol, ens demostra amb la seva actuació que va veure que la independència de Catalunya era possible. I per això el que hem de fer és perseverar per culminar
cívica, pacífica i democràticament, un trajecte que també vam començar cívica, pacífica i democràticament. Qui ha esgrimit l'argument de la violència i de la repressió és l'Estat, i per tant aquesta ara sembla una posició de força, però en la mirada llarga, sempre quan es recorda a la violència, és una posició de feblesa. Ara, bueno, al principi de la resposta ha parlat sobre països de tot el món. Aleshores, vaig entrevistar l'Artur Mas, el 129è president de la Generalitat de Catalunya, i una de les coses que em va dir és que és necessària, bueno, l'ajuda internacional per aconseguir la independència. Vostès això com ho farien? És evident que d'entrada el que hauríem de tenir és aspirar a tenir una situació normal en termes democràtics. Això és el que primer que hauríem. Per això ja hem vist que no és així. Ja ho hem viscut en aquests 3 anys. Clar, el reconeixement internacional és fonamental a l'hora d'establir nous ordres, però bé, hem vist que l'Estat espanyol no reconeixia Kosovo i ara darrerament ha protagonitzat també un episodi una miqueta incòmode en què finalment els fets consumats han portat a fer que hi hagi hagut un partit de futbol entre les seleccions espanyola i la de Kosovo. Per tant, per la via dels fets, aquest reconeixement internacional s'acaba produint més aviat o més tard. Tothom sap que l'1 d'octubre la violència es va acabar quan hi va haver una pressió internacional perquè la violència s'acabés en els col·legis electorals. Per tant, del que es tracta, sobretot, és de poder defensar legítimament unes idees i poder-ho fer en un espai democràtic. Això és el que ha fet sempre l'independentisme català i això és el que continua estant disposat a fer. I a partir d'aquí treballar en tots els àmbits, interior i exterior, perquè acabi produint-se aquest reconeixement internacional. Si en canvi fem veure que no hi ha conflicte, és molt difícil que hi hagi cap reconeixement internacional. Jo ara vinc de Flandes, he estat recentment al Parlament de Flandes. I des de fora a vegades t'ajuden a veure la posició des de dins. I des de fora deien que bé, no? Perquè ara ja els presos han estat indultats, ara hi ha una taula de diàleg, ja està resolt, no, el problema? I això sí que és donar una aparença de normalitat en una situació que no té res de normal. Divendres tornaré a estar davant del TCJ acompanyant un company de mesa. La setmana passada, no l'altra, jo mateixa era portada al Tribunal Constitucional per haver permès que un diputat d'aquest Parlament voti, faci ús dels seus drets polítics. Això significa que hi ha un conflicte. Fent veure que aquest conflicte no existeix, no arribarem mai a una solució, ni a dins ni a fora. Per tant, el primer que cal és ser conscient de quina és la magnitud del conflicte i després treballar-lo a totes les escales nacionals i internacionals. En quant, bueno, seguint amb el tema internacional, ara mateix el Brexit s'ha vist que ha hagut, bueno, està havent... El Brexit és un cas d'independència dins de la Unió Europea, molt recent. Bueno, i està havent una crisi de subministres. Vostè pensa que podria arribar a passar el mateix? Bé, si el problema que haguéssim de tenir és aquest, on hem de signar? És a dir, el Brexit és un exercici d'independència que s'ha produït en el cor d'Europa, en el qual doncs un país que n'era membre doncs ha decidit en sortir-se'n. Quan eren des d'Anglaterra, qui els deien a Escòcia en el moment en què van fer el seu referèndum d'independència, és que quedareu fora d'Europa si voleu separar-vos d'Anglaterra. I en realitat ara els que estan fora d'Europa és Anglaterra i com a conseqüència també ha arrossegat Escòcia, que segurament, com ja ha expressat, voldria continuar formant part de la Unió Europea. Crec que ara estem posant, no, una determinada conseqüència que entenc que es podrà resoldre. Del que es tracta és del respecte als procediments democràtics i jo crec que aquesta és la base de qualsevol qüestió que s'hagi d'abordar en el marc de la Unió Europea, aquest respecte als procediments democràtics, que és el que estem veient que no passa a l'Estat espanyol. Un tema d'actualitat pel que fa a l'escola concertada, l'article 26 de la Declaració Universal dels Drets Humans, l'article 14 de la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea o l'article 27 de la Constitució Espanyola, així com també l'article 21 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, defensen que el pare i la mare tenen el dret d'escollir la mena d'educació que serà donada als seus fills. Vostè què pensa d'això? És evident que això forma part d'aquests drets fonamentals i és evident que això es produeix en el sistema d'ensenyament de Catalunya. I en quant a les... Bueno, ara s'està parlant de les escoles concertades diferenciades. Vostè no sé si té una opinió formada. Jo crec que el que tinc una opinió molt formada sobre aquesta qüestió perquè tots hem d'entendre quines són les circumstàncies en les quals vivim i a Catalunya
el sistema públic d'ensenyament té escoles que són 100% públiques i té escoles que són concertades. Tot això forma part del sistema públic d'ensenyament. I després hi ha el sistema privat, on en el sistema privat hi ha una sèrie de característiques que són prerrogatives que els pares que trien aquestes escoles volen dur a terme, com per exemple la separació, la segregació per sexes. Això no és el que passa en la vida normal, on la vida es produeix en una relació entre totes les persones, i per tant això ha de formar, com ara ha quedat clar amb aquesta acció que s'ha dut a terme, fora del que és l'escola pública. L'escola pública és la 100% pública i l'escola concertada, i així ha estat a Catalunya, i per tant així queden garantits tots els drets. O sigui, s'ha de continuar amb la concertada. L'escola concertada forma part del sistema públic d'ensenyament a Catalunya. Canviant de pregunta, vostè pensa que els joves catalans, bueno, han perdut potser una mica l'esperança en la classe política o el projecte sobiranista? Entenc que la classe política ha fet mèrits perquè la gent jove se senti allunyada de la política en general i dels seus representants polítics en particular. I això em dol, de fer una afirmació com aquesta, bàsicament doncs, perquè jo també tinc una filla adolescent i per tant que també té una sèrie d'expectatives i un projecte vital, i que formar part d'un estat com l'estat espanyol ens col·loqui en aquests moments a la cua d'Europa d'atur juvenil representa d'una manera molt evident que les coses no s'han fet bé a tots els nivells. Ara la teva pregunta era focalitzada sobre la qüestió relacionada amb la independència. En aquest sentit jo crec que els joves catalans poden sentir i viure la mateixa sensació de frustració col·lectiva que hi ha hagut respecte del que hem viscut en els darrers anys, no? La possibilitat de marcar-se un objectiu més curt de temps per aconseguir la independència, i com la repressió, la falta d'unió, que és una de les conseqüències de la repressió, sembla que fa que l'objectiu s'allunyi amb una forquilla temporal que voldríem tots més propera. Però fixa't que jo he començat abordant una qüestió que em sembla que és molt més de base i de fons, que és fins a quin punt doncs, els joves poden pensar que les polítiques que s'estan duent a terme al seu país doncs, no els ajuden a desenvolupar un projecte de vida com tothom es mereix i com els joves especialment esperen, perquè estan justament desplegant aquest projecte de vida. I per tant, en aquest sentit, puc entendre d'una manera molt, molt empàtica, diríem, aquesta falta de connexió entre els joves i la política. Una pregunta relacionada també amb els joves. Bueno, sortia fa a l'agost que només el 28% dels joves de Barcelona parlen de manera habitual el català. No sé què pensa d'això i què està passant amb el català. Bé, el que penso d'això és que és trist, que és una situació que cal fer tots els possibles doncs, perquè normalitzem l'ús del català a totes les franges, en totes les esferes i per tots els públics. I per tant és evident que vol dir que els consums culturals determinen en gran manera les actuacions dels seus usuaris, dels seus consumidors. I per tant, de la mateixa manera que quan nosaltres érem petits, en una generació com la meva, que vam veure com les pel·lícules, les sèries, només eren en castellà, perquè nosaltres no les vèiem ni tan sols en versió original, no les vèiem en anglès, no? La gent es pensava que la Blancanieves era la Blancanieves i la Blancanieves parlava castellà. I és evident que ara pots veure l'Snow White o pots veure la Blancaneus, no? Però en aquell moment, com tu estàs orientant el consum cultural genera usuaris d'allò que tu estàs oferint. I per tant, nosaltres que quan jugàvem a fer jocs al pati, doncs dèiem quieto policia, perquè els policies parlaven castellà, perquè les sèries parlaven castellà, etc. Doncs després s'ha obert un front molt més ampli, multilingüe, on les opcions ja són molt més variades. Per tant, és evident que el català, allà on no tingui presència d'oferta cultural, no tindrà usuaris a l'altre costat. Per tant, el que hem de fer en les polítiques públiques és garantir que aquesta oferta audiovisual en català quedi garantida i quedi impulsada
per part del nostre govern i en realitat de tots els parlants, no?, que formem part d'una llengua, que puguem normalitzar el fet de poder viure plenament en català en tots els ambients, a casa, a l'escola, en l'àmbit de l'oci, en l'àmbit del consum, en l'àmbit de la justícia, en l'àmbit de la salut, i que puguis viure íntegrament en català si així ho desitges. Canviant de tema, si haguéssim de posicionar a Junts, ara mateix el marc polític on està? Què queda de, bueno, el centre-dret català? Mira, és que jo crec que poder intentar analitzar la política catalana en base a paràmetres com els que hi ha hagut abans de la tardor del 2017 és un intent que es pot dur a terme, però és fallit en la perspectiva, perquè hi ha un abans i un després. El que passa amb Junts pel Sí ja és una operació molt important a tenir en compte des de la perspectiva dels equilibris clàssics entre els eixos esquerra-dreta. Perquè Junts pel Sí ja va voler ser un projecte, i a més va ser un projecte guanyador, perquè va guanyar per primera vegada la majoria absoluta independentista en el Parlament de Catalunya, que ja volia abraçar tota aquella força que feia possible avançar cap a l'objectiu de la independència. Amb independència, valgui la redundància, dels eixos esquerra-dreta. I per tant, segurament Junts per Catalunya és hereva d'aquell esperit, del fet de posar per davant allò que ens uneix a l'hora d'avançar cap a la independència, que no pas allò que ens separa a l'hora de dur a termes polítiques, que són les polítiques del mentrestant, que són unes polítiques que mai podran ser plenament satisfactòries, perquè mentre continuem formant part de l'Estat espanyol, tots seran pedaços que no resoldran la situació. I per tant no es podrà dur a terme una acció política verament amb uns objectius que marquin el que ha de ser el futur del país. Sempre serà resoldre provisionalment una situació d'un dèficit tan majúscul, tan limitador, tan empetitidor de les nostres expectatives futures, que per això preferim unir a persones que tenen un espectre ideològic molt, molt ampli, tan ampli que pot anar gairebé de l'extrema esquerra fins al que dèiem, o deies abans, la dreta catalana, perquè el que ens uneix, encara que hi hagi hagut gent que hagi militat a partits com Esquerra Republicana o com el Partit dels Socialistes, Iniciativa per Catalunya, els Verds, etc., o gent que no hem militat mai enlloc, com podria ser el meu cas, però n'hi ha molts d'independents, estiguem en un espai on el que es busqui és aconseguir la unió per aconseguir la independència. Perquè aleshores, quan tinguem la independència, siguem una república i estiguem en disposició d'oferir a tots els projectes que el país pot desplegar amb els seus propis recursos i, per tant, amb unes polítiques que ja permetin tenir unes eines d'estat, moltes de les persones que hi som potser tornarem als nostres llocs de procedència. I aleshores sí que la República podrà tenir més un altre eix que sigui l'ideològic i no l'eix nacional. Ara com ara, l'emergència democràtica que vivim fa que l'eix nacional sigui una prioritat perquè justament puguem tenir expectatives de futur. Perquè si no, el que tenim és un camí que cada cop és més estret, més estret, més estret, on s'hauran de fer més renúncies, i haurem de perdre més drets, i haurem de perdre més oportunitats, i ja no ens ho podem permetre. Per nosaltres segur, però per vosaltres encara menys. Vostè pensa que Catalunya, bueno, està condemnada a ser una terra polaritzada, ja sigui entre gent independentista o que no ho és, o dintre dels independentistes i dintre dels no independentistes? Jo crec que aquesta polarització es marca qui la vol convertir en una tensió pública. Per què ara hi ha tanta tensió perquè es puguin d'alguna manera modificar els equilibris que fins ara eren estables? És a dir, quan nosaltres érem menys del 50% ens havíem d'aguantar, perquè es veu que hem vingut en aquest món a patir, i ara que la balança pot recaure cap a l'altre costat, ara això és un problema? Home, no. Si el que sempre s'ha fet a tot arreu és establir que el sistema funciona per majories, és el sistema que funciona, preservant naturalment sempre el dret de les minories.
Però això no ha passat en el cas de Catalunya, ni perquè s'hagin respectat els tants per cent, ni perquè s'hagin respectat els tants per cent de l'existència d'una minoria nacional. I per tant, normalment és qui polaritza qui es queixa de la polarització. I per tant, això forma part d'una estratègia política que el que busca és una confrontació. No hi hauria confrontació si hi hagués democràcia. És a dir, les urnes no confronten mai. El resultat de les urnes, els demòcrates els accepten. Si hi ha un establiment d'urnes, unes eleccions, un referèndum, i se n'accepten les conseqüències, no hi ha polarització perquè el que preval és la democràcia. I vostè pensa que els partits constitucionalistes poden expressar-se en llibertat a Catalunya? D'entrada, crec que no hem de fer-los la cobertura de falsejar el llenguatge. Em perdonaràs, però jo vinc del món de les paraules. No es tracta de que siguin constitucionalistes, són unionistes. Són partits que posen per damunt la unió, la unitat d'Espanya, que no pas la Constitució. I la Constitució no és un text sagrat. La Constitució, hem d'entendre quan es fa, per què es fa, qui la fa i qui havia el saló del costat d'on l'estaven fent i, per tant, quin era aquell context. La Constitució s'ha modificat amb nocturnitat i traïdoria quan Europa ho ha requerit per qüestions que tenen a veure amb altres aspectes que no són la qüestió catalana. Per tant, la Constitució sempre topa amb un punt en què es confronta amb la pròpia democràcia. La unitat d'Espanya no està escrita a les taules de la llei, la unitat d'Espanya només està escrita a la Constitució espanyola i per tant aquests partits són unionistes. La Constitució hauria de ser, i ha sigut, i hauria de ser susceptible a modificacions que l'actualitzessin respecte al servei que ha d'oferir a tots els ciutadans del seu estat. I per tant, en aquest sentit, no m'agrada anomenar-los partits constitucionalistes perquè són partits unionistes. La seva principal premissa és que es produeixi aquesta unitat d'Espanya. I hem vist que en nom de la unitat d'Espanya s'han estat vulnerant drets i llibertats a tot arreu des del 2017. Per tant, permeta'm que t'hagi fet aquesta correcció només amb l'ànim de fixar des d'on es parla i quines conseqüències té com anomenem el llenguatge, no? I com el llenguatge fa referència a la realitat. Però aquests partits poden expressar-se en llibertat a Catalunya? Naturalment, perquè aquests partits no tenen cap mena de problema per dur a terme la seva acció política. No hi ha ningú que els digui venim a judicialitzar la vostra acció política, com sí que ens fan a nosaltres. No hi ha ningú que els coarti la seva llibertat de participació. Tothom que vol formar part d'aquests partits polítics pot militar en aquests partits polítics, pot presentar-se a les eleccions amb aquests partits polítics, pot treure representació parlamentària i pot exercir els seus drets. Això només està empenat en els partits independentistes. Per tant, que és una ideologia absolutament legítima i que també hauria de poder trobar la manera de dur a terme les seves aspiracions en democràcia. El problema és quan una determinada ideologia representa una amenaça, en aquest cas, per aquesta unitat d'Espanya. I aleshores ens trobem en la circumstància en què ens estem trobant ara, en què s'està intentant aturar el procés cap a la independència de Catalunya des de totes les instàncies que té l'Estat políticament i judicialment, que és el que veiem. Jo vinc ara de fer una reunió on ja m'informen de possibles querelles que faran els partits unionistes. Això és una forma de coartar el nostre dret a la participació política, o quan el Tribunal Constitucional li pot dir a la mesa del Parlament que ha canviat la doctrina. El Tribunal Constitucional havia de ser el garant de que la Constitució es fa prevaldre quan hi ha debats polítics. Però els parlaments decideixen sobre què debaten, els parlaments fan aquests debats i fan les votacions, i només si les votacions es guanyen i van endavant i per tant ha de tenir una aplicació pràctica, llavors el Tribunal Constitucional ha d'intervenir si creu que hi ha algun article que és inconstitucional. Això ha canviat en els darrers temps perquè l'independentisme a Catalunya ha aconseguit les majories de les quals disposa en aquest moment. Ara el Tribunal Constitucional ja preventivament impedeix que es debati sobre qualsevol cosa, per tant actua com un censor, diu no, sobre aquests temes vosaltres no en podeu parlar. No permet que hi hagi debats,
no permet que hi hagi votacions, i encara que les votacions no prosperin, ja du a terme accions legals. I això és el que demostra fins a quin punt s'han pervertit el sentit de les institucions només amb la voluntat d'aturar l'independentisme. I per tant aquí els demòcrates haurien d'estar tots units, catalans o espanyols, d'esquerres o de dretes, perquè el que s'està posant en perill són les bases de la democràcia. Vostè, com a presidenta del Parlament, quan pensa que s'ha de vetar un parlamentari i fins a on arriba la llibertat d'expressió d'aquests? La veritat és que el Parlament de Catalunya té un reglament que, per bé que també els reglaments s'han d'anar ajustant a les necessitats de cada moment històric, ara, per exemple, hem viscut una pandèmia com la Covid, doncs és evident que hem d'adaptar qüestions al nostre reglament, perquè el nostre reglament no preveu una votació telemàtica, per exemple, i en canvi hem estat funcionant durant un any i mig, durant tot el confinament, però no només, després, amb votacions a distància, perquè efectivament no es podia venir al Parlament, i en canvi un Parlament no es pot aturar, no? Per tant, el reglament s'ha d'ajustar en base a canvis que hi ha, i el reglament fins ara disposa que la llibertat d'expressió, naturalment, com a dret fonamental, preval, però que no es poden produir insults, faltes de respecte, faltes al decòrum, falses acusacions entre diputats, és a dir, que hi ha una sèrie d'un codi de conducta del que és propi de les cambres parlamentàries, en aquest cas del Parlament de Catalunya, que és amb el que jo m'agafo a l'hora de dirigir els debats en base al que em permet el reglament. La irrupció de l'extrema dreta fa que, naturalment, hi hagi canvis substancials que fan que, evidentment, jo permeti que es pugui produir la llibertat d'expressió dels que representen una part de la ciutadania que els ha votat. Ara bé, que jo també pugui fer ús de recordatoris amb casos concrets on hi ha vulneracions del Codi de Conducta del Parlament de Catalunya, perquè el Codi de Conducta diu que no podem discriminar a la ciutadania per raó de la seva procedència, del seu gènere, del seu sexe, de la seva raça, de la seva llengua, de la seva religió, etc. I això darrerament veiem que està passant en el marc del Parlament de Catalunya, i és un tema sobre el qual hem de reflexionar també col·lectivament. Tot i així, és l'insult, és la desqualificació el que no es pot permetre en una cambra parlamentària. Per tant, quan això ha passat, jo he demanat als diputats que han proferit aquests insults o aquestes falses acusacions. Recordo, doncs, el darrer cas en què es va dir delinqüent a una persona que estava fent ús de la paraula. Això és una acusació greu. No es pot dir que algú és un delinqüent si no hi ha proves de que ho és, i per tant la presumpció d'innocència naturalment ha de poder prevaldre, i l'insult en aquest cas no ha de ser tolerable. O quan es va dir que el president de la Generalitat era un lladre, jo no puc permetre que en seu parlamentària es faci una acusació d'aquesta naturalesa, perquè hem de tenir consciència i enfortir les nostres pròpies institucions. I el debat parlamentari ho ha de poder permetre tot. Jo he dit molt sovint una màxima, que és: el Parlament es pot parlar de tot, no es pot dir de tot. No pots dir lladre, no pots dir delinqüent a una persona que no ho és, perquè el Codi de Conducta, el reglament del Parlament, diu que no es poden proferir falses acusacions entre diputats, i el president de la Generalitat és la primera institució del país, i jo no permetré mai que hi hagi una falta de respecte d'aquesta naturalesa. O sigui, pensa que hi ha discursos que no tenen cabuda en el Parlament? Els discursos d'odi no han de poder tenir cabuda arreu de la nostra societat, els discursos d'odi. I per tant, en aquest moment, quan apareix, perquè l'exemplaritat és molt important en el cas d'un diputat, està representant a la població, en els seus votants, però per extensió forma part del grup de diputats que representen a la ciutadania. I per tant és evident que els discursos d'odi són molt perillosos des d'on s'emeten, perquè després tenen conseqüències greus, poden alimentar la xenofòbia i poden alimentar una violència que després es pot traslladar a diversos àmbits de la nostra societat. Hi ha un acord per intentar fer un cordó democràtic, un cordó contra el feixisme, un cordó que protegís a les institucions democràtiques. I en aquest cordó potser també està
bueno, no només està posant en un cordó els diputats, sinó també els centenars de milers de persones que han votat aquestes. No, naturalment nosaltres hem de parlar dels diputats i de les seves accions. Són ells que actuen en representació. Els drets dels seus electors queden absolutament garantits perquè des del faristol, jo mai he aturat un discurs des del faristol. Jo després faig observacions que tenen a veure amb el codi de conducta. Jo puc fer reflexions que els digui, recordin que vostès han de comportar-se d'acord amb el codi de conducta perquè altrament estan faltant a la ciutadania i per tant jo els hi recordo, però ells el seu discurs l'han fet. Jo aturo afirmacions que també recull el reglament contra diputats, falses acusacions entre els propis diputats. Però en aquest cas els grups parlamentaris mai han estat aturats en l'exercici de la seva paraula precisament perquè actuen en representació de tots els seus votants i per tant el seu dret de paraula és el dret de paraula que tenen tots els seus votants que han confiat en els seus representants. Tot i així apel·lo a una reflexió més genèrica dins la societat, no? A poder combatre sempre amb informació, amb dades, amb cultura i amb ensenyament allò que representa la por al desconegut, el prejudici les situacions que comporten aquests discursos d'odi que després estem veient que poden donar situacions de violència que de cap manera es poden alimentar des de la seu de la sobirania del poble de Catalunya. Ara ha parlat de representants, no sé si s'atreviria a definir amb una paraula a cadascun dels líders polítics dels diferents grups. Que complicat, home, és difícil. O amb una frase, com vegi. Els líders vols dir els presidents dels grups parlamentaris? Exacte. Vols dir els caps de llista? No, sí, a vegades són diferents. Els caps de cada partit, bueno, els líders de cada partit aquí a Catalunya. O sigui, per exemple, si jo li dic Pere Aragonès, vostè què em diria? President de la Generalitat. I si li digués Salvador Illa? Cap de l'oposició. Ignacio Garriga? Representant de l'extrema dreta. I si li dic Dolors Sabater? Doncs li diria a la Dolors Sabater persona amb qui podem arribar a consensos. Jessica Albiach? El maniqueïsme de qui no es comporta sempre de la mateixa manera segons des d'on es parla. I Carlos Carrizosa? La mala educació feta política. I per últim Alejandro Fernández? Com es pot discrepar amb divergència de parers, però amb un pòsit d'educació parlamentària. Bueno, i ja gairebé per acabar, no sé què pensa vostè i Junts sobre l'avortament i sobre l'objecció de consciència dels metges catalans. Sobre aquesta qüestió, jo com a dona, naturalment tinc un posicionament molt clar. Penso que molt sovint es fan discursos sense tenir en compte els drets de les dones i per tant el cos de les dones que és des d'on es duen a terme els embarassos i aquests projectes de vida i mai cap dona que hagi viscut un avortament, i li dic per experiència, frivolitzarà sobre aquesta qüestió, mai. És una decisió que té unes implicacions tan fortes a nivell físic com a nivell emocional que de cap manera es pot dur a terme un debat des d'un posicionament frívol. I per tant, les dones han de ser capaces de poder decidir sobre els seus cossos, sobre la transcendència que tenen aquests projectes de vida i decidir si els volen tirar endavant o no. I això ha de ser respectat sempre. Perquè el dret a la vida també és un dret a la vida pensant en les expectatives de vida d'aquella criatura que ha de néixer. I quan una dona, per motius molt diversos, sigui per incapacitat física, per incapacitat emocional, per incapacitat econòmica, per moltes qüestions, no pot tirar endavant aquest projecte, el que ha de poder prevaldre és aquest dret de la dona. I sobre l'objecció de consciència, que és un tema que s'ha estat parlant? Bueno, és que quan parlo de que els drets de les dones són els que han de ser tinguts en primera instància,
la salut pública el que ha de poder garantir és que quan una dona ha de prendre una decisió tan dura, tan dolorosa i amb tantes conseqüències com és la d'aturar un embaràs i dur a terme un avortament, s'ha de fer prevaldre aquest dret de la dona i la salut pública ha de garantir que això sigui així. Per tant, si hi ha algun metge que té l'objecció de consciència, el sistema de salut pública ha de poder garantir que el que passa per davant és el dret de la dona. I bueno, ja per acabar, no sé si té cap consell per als joves que escoltin aquesta entrevista per poder formar una societat millor. Home, jo als joves els diria el que li dic a la meva filla, és a dir, que sigueu ambiciosos, que sigueu generosos, que aprengueu tot el que pugueu, que us esforceu molt, que tingueu present que tot aquell esforç que feu d'una manera o una altra després arribarà i trobarà la seva recompensa i que us impliqueu. De vegades m'agrada molt recordar una màxima de Claver que trobo que té a veure amb una manera de fer que no caduca. Claver deia: associeu-vos i sereu més forts, instruïu-vos i sereu més lliures, estimeu-vos i sereu més feliços. Doncs si això és tot, moltíssimes gràcies, Laura Borràs, presidenta del Parlament de Catalunya, per haver estat aquesta estona amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, gràcies a tu.